Smile and Learn. Números divisibles entre 8. Tinc 2.856 gallines i encara que no t'ho creguis, també em sé tots els seus noms. Construiré galliners de 8 places. És el nombre perfecte perquè estiguin còmodes. Però em sorgeix el mateix dubte d'abans. Es quedarà algun galliner incomplet? Per sortir de dubtes, faré servir el criteri de divisibilitat del 8. Amb aquest número tan gran ens serà molt útil. Som-hi! Per saber quins números són divisibles entre 8, hem de mirar les 3 últimes xifres i veure si compleixen una de les dues normes del criteri de divisibilitat del 8. Primer comprovarem si les 3 últimes xifres són 3 zeros. Les 3 últimes xifres del nostre número són 8, 5, 6, així que aquest criteri no es compleix. Vaja! Segona norma. Comprovarem si els 3 últims números són divisibles entre 8. És a dir, hem de dividir-los entre 8 i mirar el residu. Fem-ho! El residu de 8, 5, 6 dividit entre 8 és 0. És a dir, és una divisió exacta. Això vol dir que 2.856 és divisible entre 8 i, per tant, cap gallina es quedarà sense companyes. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.